Entrades de comprar un producte només pel regal que donaven. Sabina ha trobat una persona que ha caigut en la tentació i col·lecciona tots estos articles promocionals. Volen conèixer-lo? Així està. Amb estos cromos de Superman de l'any 1978 comença la història de Miguel. Ell és aficionat a les promocions, a les col·leccions, als concursos i als sortejos. Esta, amb quina edat te la vas fer? En 11 anys, als 11 anys. No és la més antiga perquè també tenia l'àlbum complet de Heidi, però així ja desaparegué, ja tenia tants anys. I d'on te ve a tu, esta afició? Pues res, de veure com això, pues, si se pot treure de baix, és millor que pagant tot, clar. Entonces, m'agradava aquesta idea, veia les promocions, jo deia, pues, si significa que se pot aconseguir de baix, enviant 4 punts d'unes xocolatines, me toca esta ràdio. Però funciona? Clar que funciona. A veure. Music és un clàssic. S'ha de ser molt constant, no? Sí, per exemple, una vegada tingui que menjar en 5 o 6 mesos 15 paquets de mig quilo de cereals per aconseguir unes camisetes. Passi per davant d'un quiosco, vaig veure un cartel que ficava que per 3 codis de barres d'unes papes podies aconseguir una de les 50 consoles PlayStation 2 que sortejaven. I suposa que totes aquestes samarretes també les has aconseguit en algun sorteig. Sí, en 2 sortejos. Vols dir que esta era la samarreta que portava el Piojo? Me la donaren suà i tot per ell. Tu vols aconseguir una càmera de fotografia digital, no? Quants punts has d'aconseguir? 450 punts com a mínim. I per a això has de presentar els tickets de compra. Sí, els tickets de compra de cervesa. Vinga, doncs anem a veure si aconseguim que algú t'ajude, val? Anem. No canviaria un paquet només per un altre paquet de les que ell necessita i així l'ajudaria a aconseguir una càmera de fotografies digital? Sí? Sí. Hem aconseguit, tenim a una. Així tens el tiquet i que tingues bona cosa de sort. Un beset. Moltes gràcies. Vinga, ara, Miguel, fes una crida a veure si algú més dels que ens està veient vol ajudar-te. Si algú me pot ajudar en alguna de les promocions, que se pose en contacte en el programa En Connexió de Canal 9. Bueno, difícil no és, només li han de donar el tiquet. Si ells